Hola, què tal? Com esteu? Estem amb el doctor Toledo, el Manuel Toledo, que és el coordinador de la unitat d'epilèpsia de Vall d'Hebron, i avui hem quedat amb ell per parlar sobre precisament l'epilèpsia, no? Doctor, explica'ns una mica, quan parlem de l'epilèpsia, de què estem parlant exactament. Bon dia, abans que res, i quan parlem d'epilèpsia és una malaltia del cervell, de la corteza cerebral, que produeix descàrregues elèctriques o bioelèctriques que es manifesten com crisis epilèptiques, que hi ha diferents tipus. Quins mites sobre l'epilèpsia et trobes avui dia a la consulta amb els teus pacients o amb el teu equip? Què et comenten? Normalment l'epilèpsia està associada a que sigui una malaltia sagrada, que no és, evidentment, no és una malaltia sagrada, ni psiquiàtrica, ni que és de nens petits, sinó tot això són mites que hem d'aclarir amb els pacients, perquè és una malaltia orgànica, vol dir del cervell, que afecta a qualsevol persona. I és més freqüent del que pensem o la gent té pensat que és? Molt més freqüent. El que passa és que s'amaga. S'amaga perquè és molt difícil competir en el món actual si algú diu que té epilèpsia o si té algun familiar amb epilèpsia, tindrà limitacions i, per tant, és molt més freqüent, tant que entorn a l'1% de la població en el nostre entorn té epilèpsia. I com són aquestes crisis d'epilèpsia? Com podem saber si tu pateixes una crisi? Les crisis d'epilèpsia més comuns són, com diguéssim, petites absències, són petites desconnexions del mig. Les més típiques, les que coneixem tots, són les convulsions generalitzades. Però això no són tan sovint com aquestes petites absències, sinó que, diguéssim, les més famoses, les que surten als vídeos, són aquestes convulsions que, per fortuna, no són tan freqüents perquè es poden controlar amb els diferents medicaments, no? Però les altres, aquests canvis, diguéssim, de la consciència o alteracions conductuals, si són molt més freqüents i són molt invalidants, igualment. Ara m'has recordat que les convulsions, jo recordo de petit que tenia convulsions, que no sé si estava vinculat o no, potser és un altre tema, però, clar, jo tenia un any, crec, o mesos inclús, i no sé si tenia alguna cosa a veure amb epilèpsia o no, però entenem que les convulsions no són tot el que veiem sempre, no? Pel·lícules, la persona al terra convulsionant i tal, que això és molt menys freqüent, no? Lo habitual és el que deies. I com és aquesta absència? La persona no està en el moment o...? Sí, diguéssim que hi ha dos pics d'aparició de crisis epilèptiques. El patir una crisi epilèptica no vol dir que tinguis epilèpsia. O sigui, la crisi epilèptica, als nens són molt freqüents les crisis febrils, els nens petits amb febrades molt altes pateixen crisis convulsives, i això no vol dir que tinguin epilèpsia, perquè l'epilèpsia és quan algú té una predisposició, alguna condició, que predisposa a tornar a patir més crisis d'aquest tipus, no? Els nens petits, de vegades, tenen durant un temps aquestes crisis, ja se passa, no? Respecte a les crisis aquestes d'absència, normalment són episodis de desconnexió de segons, o un canvi d'actitud, o que parlen d'altres coses que no són en el context adequades, però no és conscient el pacient. I això té molts riscos, perquè si això passa al metro, conduint o fent, no sé, a l'escalada o a la piscina, en les activitats que fem habitualment, ja té uns riscos molt importants que limiten totalment la vida d'una persona. Encara que siguin segons, la persona ha d'estar amb algú més o supervisada 24 hores, no? Perquè aquestes crisis tenen un risc de muerte, de mortalitat directament, o sigui, té un gran impacte. Clar, o sigui, llavors entenc que vida normal com a tal pots arribar a fer, però has de tenir uns límits o unes vigilàncies. Clar. O com ho tractem, això? Com ho fem? Ja dic, tenim medicaments que controlen al 100% entre la meitat i el 60% de les epilèpsies. O sigui, prenent la medicació adequadament, es controlaran aquestes crisis a dia d'avui. Però tenim un 30 o 40% de
pacients que encara pateixen crisis epilèptiques. No? I el problema és que és gent que té pocs segons de crisis durant un mes, la resta estan totalment normals, no? I hem de fer alguna cosa i adaptar socialment l'entorn perquè aquestes persones puguin fer una vida, diguéssim, el més normal possible, encara que tinguin aquests segons, no? I que no sigui això una malaltia discriminada i que les persones que pateixen aquesta epilèpsia pues no puguin anar, no sé, a una festa o no puguin anar a qualsevol tipus de celebració perquè seran totalment normals, no? O sigui que... I com es pot diagnosticar l'epilèpsia? És a dir, jo no sé que tinc epilèpsia, no? Suposo, o en alguns casos serà diferent. Com puc saber jo si pateixo aquestes crisis? Perquè potser, com has dit, pot arribar a afectar a la teva vida i pot tenir mortalitat, però potser no, si em passa mentre estic fent cor i no m'entero mai, com va el diagnòstic de l'epilèpsia? Sí, normalment existeix la queixa. Vol dir, algú més, algun familiar, algú que esté a prop teu, diu aquí ha passat alguna cosa, no? Hi ha hagut un canvi d'actitud durant segons, minuts, i a més d'això ha passat més d'un cop. O sigui, ja en un parell d'ocasions jo ja he vist que aquesta persona s'ha quedat una mica mirant a l'infinito i tal, i que per tant no és una actitud normal, no? No és quedar-se en bàvia, no, perquè això sí, si diem, escolta'm, sí reacciona. Durant la crisi no reacciona normalment la persona, no? També hi ha altres tipus de crisis que diuen, escolta'm, es mou una mà o el peu, el que sigui, sobtadament i no ho controlo. Però són com episodis recurrents i, diguéssim, durant segons o minuts que la persona nota que no controla, el seu cos no controla la seva consciència. Doncs arribes al metge, al neuròleg, a l'especialista, que és el que dirà, utilitzant ressonància magnètica, electroencefalograma i altres eines, el confirmar aquest diagnòstic d'epilèpsia, no? I doncs posar un tractament per fer un tractament i fer la prevenció d'aquesta recurrència de les crisis. I davant d'una crisi, no? Nosaltres estem pel carrer i veiem algú tenir una crisi epilèptica, com hem d'actuar? Què és el primer que hauríem de fer? Sí, bueno, el primer de tot, que és un mito, és no s'ha de posar res a la boca. No s'ha de tocar la boca. És més, si la persona té algun objecte a la boca, s'ha de treure, ¿vale? Perquè el més important és que la persona sigui capaç de respirar. I la resta és evitar que tingui qualsevol cop, vol dir posar-lo en un lloc que sigui segur, que no se doni un cop al cap, i normalment la crisi se deix per si mateixa. Després d'1 o 2 minuts, la crisi ja s'aturarà. El que no s'ha de fer és abandonar la persona. Sempre estar al costat perquè estigui segur que està respirant i que no se doni ningú cop, i és possible, de vegades, que després d'una crisi, inclús la persona estigui una mica confosa. Mai estarà un pacient amb epilèpsia agressiu o passarà res per estar al costat d'un pacient que hagi tingut una crisi. És una persona que està una mica com si amb una borratxera, no? Però que es controla perfectament. I doncs s'ha de demanar ajuda si no es controla la situació. Però no s'ha de fer res, l'únic que s'ha de fer és comprovar que la persona estigui segura, al terra normalment, i que respire. Que passi la crisi, no? I passi la crisi i després ja tocarem o farem el que sigui. I és conscient? O sigui, el que m'has dit que no són conscients que els ha passat. No. Normalment la persona està inconscient i és la crisi, que igual dura, no sé, 30 segons o 2 minuts, però després està el període postcrític, que això sí es pot prolongar fins 1 hora, 2 hores, 3 hores, que és que la persona està una mica confosa. Per tant, és molt important que si veiem algú que té algun tipus d'absència o que sigui raro, és comprovar que després de que passi això, la persona està realment responent bé. Preguntar-li, sap qui és, sap on està, sap a on va, perquè en aquest període de postcrític és quan el cervell està una mica, diguéssim, confós, ja t'ho he dit, després d'aquesta
corrent elèctrica i pot ser pues, que la persona no faci el que ha de fer. Desorienti. Se desorienti, pues que creu el carrer amb el semàfor vermell i coses d'aquest tipus, no? Que són part dels riscos de l'epilèpsia. Parlem una mica de tractament i seguiment de l'epilèpsia. Avui en dia, com has comentat, sí que hi ha tractaments, no? Per a més del 50% més o menys, no? De les epilèpsies, i que entenc això que és medicació per vida. Normalment sí, diguéssim que hi ha epilèpsies que són transitòries, sobretot als nens petits, no? Hi ha una incidència quan són molt petits, els joves de 10 anys, hi ha epilèpsies que són epilèpsies de la infància, que són epilèpsies que té absències o té convulsions durant uns anys. I això té a veure, perdona, amb els anuncis, no? Fotosensible, el tema de la Play, no? Tots els jocs, totes les videoconsoles, les teles, tots aquests anuncis van relacionats per gent que té epilèpsia o no? Sí. O no precisament? Bueno, sí, què té a veure amb això? Està orientat, però això és perquè antigament la tele, que era amb els rayos catòdics, sí, no? I tenien una freqüència d'emissió molt baixa i emitien patrons que eren com alternants, que era, no? Alternants entre blau i vermell, i anaven així. I això va ser una història que al Japó, amb un còmic de Pokémon, va sortir una imatge que era un color vermell i just en aquest moment van convulsionar més de 700 nens a tot el Japó, que eren totes les epilèpsies fotosensibles que estàvem al Japó. Després d'aquesta situació es van modificar les freqüències d'emissió de totes les teles del món i actualment ja no funcionen de la mateixa manera i tal, i per això és diguéssim, la prevenció de dir cuidado aquel que tingui una epilèpsia fotosensible si està amb una llum molt intensa i repetitiva, però inclús les discoteques i tot, i això emiten una freqüència de llum més baixa o més alta del que seria per a la fotosensibilitat. Però s'avisa, no? Igualment. S'avisa de dir el que tingui fotosensibilitat que estigui al tant. Però en principi s'ha protegit a tota la població perquè això va sortir a Japó i van dir hem de modificar tot això. Igualment, una minoria de les epilèpsies són fotosensibles. La gran majoria, la llum no té res a veure. No té res a veure, vale. I com d'important és, de tots aquests pacients que tenen aquests tipus d'epilèpsia, fer el seguiment especialitzat en unitats com aquí la nostra, a Vall d'Hebron? Sí, és molt important perquè l'epilèpsia, com dic, hi ha epilèpsies que passen i se resolen per si mateixes, però la gran majoria de les epilèpsies, el que té una epilèpsia és algú que ha tingut algun tipus de crisi, convulsiva o ausència o altres tipus, i té una predisposició a tornar a patir aquesta crisi, no? Doncs això porta uns tractaments. Els tractaments que tenim actualment són anticrisi. Realment no tracta la causa de l'epilèpsia, no? Símptomes tracta. Exacto, tracta el símptoma, però en si la causa de l'epilèpsia encara no estem tractant. Vindran aviat tractaments que modificaran aquesta expressió i serem capaços de controlar molt millor aquesta evolució i les epilèpsies tindran un millor pronòstic. Jo crec que en breu, arribaran els pròxims 5-10 anys, tindrem medicaments que modificaran la malaltia. Però un cop que tenim el tractament, encara que l'epilèpsia, si no està controlada, segur que ha de ser visitat regularment amb una unitat d'epilèpsia, perquè l'epilèpsia no és sol crisi, sinó també tenim deteriorament cognitiu, tenim depressió, tenim trastorns de conducta, i per això és important que un neuròleg especialista en epilèpsia no sol tracti les crisis epilèptiques, sinó que ha de comprovar el rendiment escolar, ha de comprovar el rendiment social, no? Com funciona aquesta persona, tenim algun tipus d'autisme o no, s'han de controlar comorbilidades psiquiàtriques que tenen, no? I això és el seguiment, però encara que estigui controlada, la persona, nosaltres seguim pacients al llarg de tota la seva vida. La seva vida. I arriba la menopàusia, arriba la voluntat
de ser pares, no? I arriben una sèrie de canvis, doncs no sé, quan estudien i se'n van cap a altre país on no està la medicació que porta normalment. Són diferents situacions que arriben, no sapiguem bé, però almenys un cop a l'any s'ha de visitar el neuròleg per veure si les coses estan estables o bé si ha canviat i, doncs no sé, vull ser... Exacte, vull ser mare. Bueno, doncs hem de canviar perquè igual aquesta medicació no és la més convenient. O vull anar-me, no sé, a Argentina 5 anys. Bueno, doncs he de comprovar que a l'Argentina tenim la mateixa medicació que tenim aquí, no? O sigui que és una mica el seguiment. Per tant, com hem dit, com ara ens has comentat, no? Afecta més enllà de la crisi, que és el que dic, no? Parlem de la feina, de l'escola, de les relacions... Per tant, a la vida de les persones l'impacte de l'epilèpsia és bastant gran. Sí, és molt important. Diguéssim, en una visita de rutina amb un pacient amb epilèpsia, normalment s'agrada que vingui algú més. La parella, la mare, per veure... Conscienciar també a l'altre o no? I per saber bé, no? Perquè de vegades... Veritat, t'ho poden amagar... No, voy bien. Exacte, no? I és una mica... I què tal està l'ànim? I com va l'escola? I què tal la feina? I què tal les relacions socials, no? Com està amb els amics? Està perdent amics? Està molt aïllat? Perquè normalment, de vegades, si arriba algú que està una mica passota, doncs diu, no, jo estic bé. I estic bé implica que està igual una mica deprimit, no? Per això és, normalment, ens agrada que vingui algú més, o amb freqüència, els pacients amb epilèpsia no noten crisis. No saben que han tingut crisis. És el que em dic, que si no ho ha vist un altre, ell potser no ho sap. Exacte, i arriba i diu, no, jo estic perfecte. I és sol aquest familiar, el que està al costat la majoria del temps, el que diu, no, sí, jo ho he vist. I jo sé que inclús no es parla d'això en casa, no? Perquè és probablement un motiu de discussió i és sol quan arriben a la consulta que diuen no, sí ha tingut crisi, perquè a casa no es parla d'això perquè diuen, bueno, implica una discussió, no, de has tingut, has de prendre medicació, has de trucar abans al metge i el pacient no vol. I és sol quan arriben a la consulta que diuen sí doctor, sí té crisi i hem de fer alguna cosa. I és molt important, com deia, que a una consulta d'epilèpsia, diguéssim, la primera pregunta és sempre, bueno, ha tingut crisi, sí o no? Però després arriba efectes dels medicaments. Com està la vida de parella? Com està la feina? L'escola, molt important. Quan tenim petits, és què tal l'escola? Com va? No? Va bé, i els amics i tal, perquè això és molt, molt, molt important. I nosaltres sí tenim impacte i podem modificar medicacions i actituds perquè la persona tingui un millor rendiment global, no? Diguéssim. I, per exemple, l'estrès, la falta de son, l'alcohol, hi ha alguna cosa que influeix? Poden influir a les crisis o a la malaltia? Sí. La falta de son, el que té una relació directa amb el risc de crisis epilèptiques és la falta de son. I això ja ho notem, el que no té epilèpsia, el dia que no dorm, està cao, no? El que fa una privació perquè fa un viatge amb el jet lag o no pot dormir per qualsevol, al dia següent està cao i el cervell està, diguéssim, esgotat i estem irritables, no som capaços de rendir a la feina. No podem tenir relacions socials ni fer res perquè estem així. Si això passa en un cervell que té epilèpsia, la probabilitat de convulsionar i de tenir crisi és molt més alta, no? O sigui que això de la son és com religió, no? La presa de medicació regularment i la son són, diguéssim, els primers mandaments del control de les crisis epilèpsies. La resta, l'alcohol, clar, l'alcohol el que passa és que tots sapiguem que l'alcohol a dosis altes és tòxico, perquè ja ens emborratxem, no? Si prenem un parell de cerveses o vi o el que sigui, pues ja estan borratxos, per tant és tòxico, és un neurotòxico. No per qualsevol malaltia. Exacte, per qualsevol. I, per tant, s'ha de reduir al màxim, que sí, que no estigui, diguéssim, present en la rutina, exacte, de la persona amb epilèpsia. No? Hi ha altres formes de gaudir del moment. I després, l'estrès. L'estrès
afavoreixin directament l'aparició de crisis. Pues que amb l'estrès dormim menys, no? I descansem millor, no prenem la medicació amb tanta regularitat. Però bueno, això és una mica més difícil de controlar perquè en general una mica d'estrès és bo i tots tenim una mica d'estrès a la nostra vida i sortirà, no? Perquè si no és per un problema familiar, és un problema familiar, per un problema personal o laboral i ja està. Però que factors que es poden controlar és la presa de medicació regular i la son. I què li diries a algú que acaba de rebre el diagnòstic i potser està una mica amb por? Sí. No? Imagina't, al meu germà li acaben de dir que té epilèpsia, com nosaltres, no? I tu, no? Doctor Toledo, li pots comentar de, mira, què li diries, no? A aquesta persona que té por, perquè li acaben de dir que té epilèpsia? Sí, jo el primer que diria és cuidado con Google o amb la intel·ligència artificial, perquè jo dic que sempre quan nosaltres consultem a Google, vuelos, el que sortirà allí són les companyies, no? Que tenen uns interessos molt directes en la venda de tíquets i després d'aquestes 10 primeres troballes sortiran un accident aeri i catàstrofes, no? En general, volar és una cosa rutinària i que no passa res, una mica de retras de tant en tant i ja està, però el vol és totalment segur. És una mica el que passa amb les malalties, en aquest cas amb l'epilèpsia. No n'hi ha ningú que estigui descrivint qual és el dia a dia d'una persona normal amb epilèpsia. La gran majoria de les epilèpsies van bé. Es prenen la medicació com el que pren un antihipertensiu o un tractament per al colesterol i fa una vida totalment normal i adaptada a les exigències del dia a dia del nostre entorn, no? Per tant, el missatge és que en general les epilèpsies van bé, es controlen bé, tenen un bon tractament. I sobretot que parlin i pregunten al metge, inclús si volen més informació, que pregunten al metge o a les infermeres especialitzades a on podem trobar una informació veraç, no? Que sigui confiable, perquè diguéssim que la gran part de la meva consulta és desmentir tot això que han trobat a Google, a diferents canals que no són fiables i que diuen això, les catàstrofes i la mortalitat i i la convulsió, no? Tot coses que són excepcionals que passin i sobretot si es fa si segueixen les recomanacions del metge que porta la persona. Molt bé. I per acabar, si haguessis de quedar-te amb un sol missatge perquè la gent entengui l'epilèpsia, quin seria? Una última frase, no? Perquè la gent entengui o valori també la feina que fem aquí per controlar i millorar la qualitat de vida dels pacients d'epilèpsia. Sí, l'epilèpsia és una malaltia del cervell que té crisis epilèptiques però també afecta altres àmbits de la vida de la persona i que nosaltres i tota la comunitat apoya als pacients i a les persones de l'entorn i als cuidadors perquè facin una vida totalment adaptada a les exigències del ritme actual i que diguéssim que jo soc optimista i que s'ha de ser optimista i que es pot viure amb epilèpsia perfectament i ser molt feliç. Molt bé, doctor Toledo, doncs moltes gràcies pel teu temps. Ja sabeu que podeu escoltar qualsevol capítol d'aquest podcast a la nostra web i ens podeu seguir a les xarxes socials amb @VallebronCampus i ens anirem veient per allà. Molt bé, una abraçada, doctor. Moltes gràcies. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.